que a banda de ser conegut i d'allò, se dedica a això igual que en el reclamo des de l'anarquisme que construïm una genealogia de la nació completament diferent. Per què ho reclamo? Perquè si no caiem directament dintre d'això on estem la majoria. Però que estem la majoria vol dir que no hi estic jo i molts d'aquí no. La majoria vull dir pràcticament tots i totes. Per què? Doncs perquè la nació té un objectiu bàsic i central. Separo abans d'entrar en aquest tema els termes perquè si no ens perdem. Per mi no tenen res a veure poble, nació, pàtria i estat. Són quatre conceptes i quatre realitats diferents. El que passa que moltes vegades van units. Està claríssim. Moltes vegades van units i moltes vegades el nostre cap s'acaben barrejant. Per què ho separo d'aquesta manera? Doncs perquè, evidentment, que hi ha nacions de moltes formes. Que la major part de la gent que apel·la al sentiment nacional dintre del nostre territori apel·la a aquesta construcció romàntica. Però algú dirà als gitanos que no són nació quan es construeixin com a tal i afirmen als seus congressos de fa uns 12-13 anys que el poble gitano es constitueix en nació per damunt dels estats perquè no creuen les fronteres? Seria una declaració anarquista. És la declaració del Congrés de fa 12-13 anys del poble gitano. Curiosa, no? Curiosa, perquè utilitzen la paraula nació i no parlen d'estat. Però és que aquest tema no és un tema dels gitanos, perquè, evidentment, tots hem sentit a parlar de la nació de l'Islam, del Malcolm X, que tenia com a intenció final acabar construint un estat, però quan les banderes negres estaven lluitant als Estats Units, algú pensava que l'estat el construïen territorialment. Doncs pràcticament no, tenim un mite, un somni, una història. Hi ha més nacions d'aquestes rares i estranyes. Una nació, la nació de Gusto, dos grans dies, però va existir. No era nació tota aquesta gent, clar que era nació. Formes nacionals diverses que nosaltres hem menyspreat perquè hem assimilat al nostre cap precisament la construcció nacional de l'Estat. Michel Billig, que és un senyor que sempre cito perquè com ho va llegir se'n va separar un tros del que estava veient però que era incapaç de formular i com que jo no tinc potència constructora d'ideologia ni de pensament, doncs recorro a fons. Doncs Billig, el nacionalisme banal, explica directament això, que la màxima intenció d'un estat que vol adhesions dels seus ciutadans com a membres nacionals, seguint tota aquesta construcció des del romanticisme, és que la nació deixi d'anomenar-se, però que quedi completament gravada al cervell de cada una de les persones que formen part de la nació com a ciutadans i que a més reprodueixen l'estructura de l'estat dintre del seu cap. Ara comença la polèmica, suposo. Què és l'AIT en el seu inici, sinó una unió de mascles amb barba, treballadors, pràcticament cap manual, i que a més, i aquesta la part que m'interessava, els anteriors les correu per un altre debat, però i aquí que a més, quan hi van representant la nació dels seus propis estats. Què és això? Perquè agafo qualsevol de les explicacions. Les explicacions, perquè ara podem fer una reexplicació. Però les pròpies explicacions que fem els anarquistes, amb totes i cada una de les històries del moviment obrer, parlen dels belgues que venien de l'estat belga, de l'acció belga, parlen dels francesos que venien de no sé què, i tant tant de Sarro Magallan, que és el representant dels espanyols, que era un tio que hi van allà. Curiós, no? Que precisament qui volia destruir els estats portés una gent que tenia tatuat dintre seu, tal com Billig explica, la nació de l'estat.